primer partit, bueno, l'última partida a casa, el primer després d'estar salvats i, bueno, tot i no jugar-nos res, volíem fer un comiat de la Sínia amb una victòria, amb un equip de zona alta i demostrant que teníem equip per fer-ho. Crec que el partit a fases no ha sigut nostre, però a base d'intensitat i de voler competir hem aconseguit remuntar el partit. Bueno, respecte a l'any que ve, com ja he comentat, crec que mentalment hi ha hagut moments que no hem estat, que quan ens marcaven un gol i ràpidament ens feien un altre perquè no estàvem molt ficats, i crec que, bueno, el futbol serà un esport de 40 minuts i si falles un minut et poden castigar. Jo crec que això és una de les claus que hem de mirar l'any que ve. Bueno, moltes gràcies. Sabem que era un partit, per nosaltres era un especial perquè jugàvem l'últim partit a casa de la temporada. És un rival dels que s'està barallant per tercera o quarta plaça, o sigui, sabem que és un rival difícil, amb molt ritme de pilota. És veritat que arribes a aquestes jornades en què la gent està una mica menys, té menys motivació, no?, pel tema del classificatori, ja no jugues tant. Però nosaltres també, per la comiat també de l'Ivan, doncs, era un dia especial. El partit en si ho hem competit bé, ens ha faltat cosetes d'intensitat, ells són bon equip i ens han superat en situacions que sabíem que ens farien mal, sobretot han anat a posicionar-li en desordre. Però bueno, al final sabem que tenim un bon atac de 5 i ho hem tornat a demostrar i és el que ens ha donat els 3 punts. I el teu al final es va anar adaptant durant l'any, no? Al final quan comences la temporada el que volíem és estar el més ara possible i gaudir de la competició el màxim. Vam fer una primera volta molt fluixa, amb números de descens, i sabíem que la segona volta, si no reaccionàvem, molt probablement patiríem per no baixar. Hem fet una segona volta molt bona, fent molts més punts, amb les coses 24 punts o una cosa així, i això ens ha donat a acabar tranquil·lament, encara que va ser la setmana passada quan es va aconseguir matemàticament, però a la Sínia ens hem fet molt forts, hem puntuat molts partits, guanyat o empatat, que la primera volta havíem perdut, i bueno, crec que l'equip ha crescut a la segona volta. Respecte a la temporada passada, al final són 2 anys treballant en una mateixa línia, per lo bo i per lo no tan bo no es van canviar jugadors, hem treballat en la mateixa plantilla, llavors això ha ajudat també a aconseguir automatisme. L'equip té molts més automatismes, sap a què juga, és veritat que després tenim deficiències, sobretot en situacions molt concretes, no? Però bueno, crec que sabent quines fortaleses i debilitats teníem, hem crescut, hem confiat i hem vist avanços cada setmana en allò que estàvem treballant. Llavors això doncs, ens dona confiança, al final els resultats, si arriben, et donen confiança en relació al que estàs treballant i això ha passat. Bueno, emocionat. La veritat és que sempre penses com serà i bueno, és difícil d'imaginar-s'ho, però bueno, al final ja tocava deixar-ho i bueno, al final fent-ho aquí a casa amb una victòria sempre s'agraeix. Pues m'ha emocionat. Encara hi penso i m'emociono. Perquè hem sigut molts anys jugant al primer equip i bueno, el club des de que tenia 10-11 anys estic i bueno, al final s'han passat moltes coses pel cap, però molts anys, moltes anècdotes i bueno, en definitiva això, molt emocionat de saber que hi ha molta gent que estava al tanto d'això. Crec que ha sigut una temporada on hem acabat molt bé, hem fet una segona volta molt millor que la primera i bueno, s'ha vist un progrés en l'equip, unes millores i acompanyades de resultats, què més es pot demanar, no?